I esta setmana s'ha celebrat el Dia Internacional de la Lluita contra l'ús indegut de les drogues. Al parc municipal s'instal·lava una carpa des del Departament de Prevenció contra la Drogodependència de l'Ajuntament. Tríptics amb informació sobre diferents tipus de substàncies addictives i consells per a pares, sobretot mirant cap a la prevenció dels joves. Treballem amb els professors, treballem amb els pares i el que tratem és de donar-los informació perquè ells també, a la vegada, en casa, en el cas dels pares, pues, mantinguem pautes que siguin preventives. És a dir, a vegades podem estar tinguent comportaments en els fills que poden dur o al consum o poden evitar-lo. Entonces es importante que los pares lo coneguen. Molts d'estos folletos que n'hi han així, el que diuen bàsicament és això, pautes per a l'educació dels fills en casa perquè l'educació siga preventiva.